Avui volia compartir amb vosaltres una de les meves passions literàries, que és la literatura argòdica. El què? La literatura argòdica. La literatura argòdica és aquella que obliga el lector o lectora a refer el llibre sobre la marxa, a reorganitzar els passatges, els capítols, les ratlles. El més popular de tots probablement sigui el Rayuela de Cortázar, Premi Nobel en el seu temps, que no és més que una novel·la que al final de cadascun dels seus capítols té un numeret entre parèntesis que opcionalment pots seguir per anar a buscar un fil una mica diferent. Al final, fins i tot hi ha una mena com d'índex perquè no et perdis. Però el més popular de tots probablement sigui la col·lecció Tria la teva aventura que va publicar Timon Mas aquí a Catalunya, on ja sabeu com anava, era una mena com de joc, on tu anaves llegint la teva aventura i anaves decidint si anaves cap a una banda o cap a l'altra. Però l'inici de tot plegat probablement siguin els cal·ligrames d'Apollinaire, un poeta que feia servir el paper pràcticament com si fos un llenç i feia una analogia entre el text, les seves poesies, els seus versos i la manera en què els escrivia, fent aquestes formes que són al·legòriques dels títols. Doncs això és la literatura argòdica.